El quart punt de l'ordre del dia és la compareixença del president de la Generalitat davant el Parlament per a donar compte de l'estructura i la composició del govern. D'acord amb l'article 169 del reglament i atès que el president de la Generalitat ha sol·licitat comparèixer davant el ple del Parlament per a donar compte de l'estructura i la composició del govern, té la paraula el president de la Generalitat. Molt honorable senyor Carles Puigdemont i Casamajó. Molt bon dia, molt honorable presidenta del Parlament, vicepresident, consellers i conselleres, diputats i diputades, una salutació especial també a aquells diputats i diputades que s'incorporen per primera vegada o que s'incorporen de nou en aquesta cambra i en aquest inici de legislatura. Efectivament, tal com ha anunciat la presidenta del Parlament, jo vaig sol·licitar, com és preceptiu, comparèixer davant de tots vostès per donar compte de l'estructura i la composició del govern. Això és un precepte marcat per la llei de la presidència del govern de la Generalitat, però tanmateix és indispensable que ho faci a l'inici de la legislatura per explicar-los quins són d'entrada els criteris i després el detall de cadascuna de les àrees, dels departaments, de la seva composició, les seves funcions, perquè puguin tenir un coneixement precís des de l'inici que els permeti fer la tasca que els ciutadans els han encarregat de control, de seguiment, de petició d'explicacions del govern. En primer lloc, els voldria subratllar dos criteris generals, dues reflexions globals que emmarquen la decisió de configurar el govern que tot seguit els presentaré. Aquest és efectivament un govern per fer possible tota la feina d'aquesta legislatura prevista en un any i mig. I aquest és un govern que fonamentalment treballarà amb dues grans carpetes. La primera carpeta té a veure amb la gestió, la defensa de les competències actuals per tal de mantenir els serveis als ciutadans i la capacitat de màxima resposta als efectes que té la crisi sobre les persones, sobre les empreses, sobre el conjunt del país. És a dir, que ningú no tingui cap dubte que aprofitarem fins a l'última coma, l'últim punt de totes les competències que tenim encara. Fins a la darrera lletra de cada competència, aquest govern hi serà per defensar els ciutadans la capacitat de resposta als efectes que la crisi té sobre les seves espatlles. Segona carpeta, naturalment, perquè aquest és l'encàrrec nuclear que ens fa la ciutadania arran de les eleccions del 27 de setembre, configurant una cambra que a nivell parlamentari respon a aquell encàrrec i el govern intentarà correspondre a aquesta majoria de la cambra, és la planificació, el disseny i l'execució de tots els treballs del procés que ens ha de situar a les portes del nou estat. Un estat que el volem independent, en forma de república, perquè estigui al servei del progrés de les persones, de tots els orígens, de totes les condicions, de totes les opinions, i que pugui donar resposta o acompanyament en el seu itinerari vital molt millor del que no ho ha fet mai cap estat, ni el d'ara ni els anteriors, i que per descomptat molt millor del que no ho pugui fer mai cap autonomia, tampoc la d'ara, més escapçada i més asfixiada. Segona gran reflexió marc que explica les raons per les quals hem decidit fer el govern que els presentaré. Aquest és un govern renovat, com ho poden comprovar, és un govern reordenat i és un govern modern, pensat per donar compliment amb eficàcia i resultats mesurables al programa de govern que ja el vaig presentar en la meva compareixença a la sessió d'investidura i que, reitero una vegada més, perquè ningú no perdi mai aquest fil de referència, és conseqüència directa dels resultats
del 27 de setembre, és a dir, és conseqüència directa d'allò que vol la ciutadania o una gran part de la ciutadania expressada a les urnes i que ha configurat el Parlament que tots vostès coneixen. Aquest és un govern al que jo li he demanat un tarannà de diàleg permanent. Un tarannà de diàleg permanent amb tots els grups parlamentaris sense excepció. És veritat. I confiem, i això ens permet tirar endavant la legislatura, que tenim un acord que garanteix l'estabilitat parlamentària amb la CUP. Però tanmateix també és cert que en cap cas ens conformem ni ens autolimitem a arribar a tants acords com sigui possible amb tots els grups d'aquesta cambra, perquè estic convençut, com ja vaig dir en la sessió d'investidura, que en molts dels itineraris que els proposarem, en molts vostès hi coincidiran. I que si hi coincidim, per nosaltres, en absolut no quedarà el fet que puguem arribar a amplis acords en benefici del ciutadà, que és per qui, de fet, estem aquí. Per tant, reiteraré el que és la contextualització, l'estructura i composició del govern que avui els presento amb les prioritats exposades fa uns dies i que ara voldria tornar a recordar. En primer lloc, avançar en la construcció d'un país més just, més equitatiu, més saludable, més segur i més culte. En segon lloc, consolidar la recuperació econòmica del país i aconseguir que això comporti més ocupació, que aquesta ocupació sigui més estable i que aquesta ocupació sigui de més qualitat. En tercer lloc, fer de Catalunya un país d'alta qualitat democràtica, referent en transparència i participació. I en quart lloc, i no el darrer, òbviament, en relació al procés de construcció de la Catalunya que volem, culminar el procés en la fase participativa, ciutadana i associativa, dissenyar definitivament les estructures d'estat i la seva posada a punt, tramitar i impulsar els projectes de lleis relatius a tot això i assolir la plena internacionalització del procés de construcció i constitució de l'Estat català independent. Emmarco això perquè entendran després que la composició del govern respon exactament a això. Segurament que molts de vostès ja ho expressaran en el seu torn de presa de posició, no hi estaran d'acord o ho farien d'una altra manera i s'admeten totes les maneres possibles. Aquesta és la nostra. I és la nostra no de manera capriciosa, és la nostra perquè respon a la manera que entenem que és més solvent per poder respondre a l'encàrrec fet per una gran part d'aquests ciutadans i sobretot al pla de govern que jo vaig presentar i que aquest Parlament va aprovar l'altre dia. El desplegament d'aquestes prioritats, per tant, i de les polítiques públiques que s'emmarquen en cadascuna d'elles, i que vaig explicar al debat d'investidura, és l'encàrrec que té aquest govern, és l'encàrrec que jo he reiterat als consellers i conselleres. Per tant, que tinguin clar que aquesta estructura no és cap altra estructura que aquella referida a les necessitats organitzatives i instrumentals que calen per poder complir tot aquest mandat. Els vull assenyalar en principi que tota l'acció de govern vindrà aixoplugada per tres grans àrees que responen precisament a les tres grans prioritats del govern. Una primera àrea en la que s'hi imbrica la política econòmica amb l'ocupació, el desenvolupament territorial i tot allò que fa referència a l'impuls del teixit productiu. I en aquesta àrea li donem el rang de vicepresidència, la qual cosa demostra, volem demostrar, i els fets així ho certificaran, la importància que donem a les polítiques per fer possible la recuperació econòmica i el creixement del país. Una segona àrea en la qual es coordinen totes les polítiques socials, les línies d'actuació necessàries per desenvolupar l'estat del benestar i fer possible aquest país, com dèiem, que volem, més cohesionat, sòlid, culte i saludable. I una tercera àrea en la que es coordinen les estratègies en matèria de transparència, projecció exterior, seguretat, justícia i governació. Bé, més enllà d'aquest primer nivell organitzatiu, que té unes funcions, com no se'ls escapa, de coordinar millor i de reforçar millor la coordinació i la compenetració entre àrees que cadascuna d'elles té una part de competències molt àmplies, hi ha, òbviament, l'estructura departamental del govern, que jo tot seguit els passo a enumerar. Els departaments
seran els següents: Departament de la Presidència, Vicepresidència i Economia i Hisenda, Afers Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència, Governació, Administracions Públiques i Habitatge, Ensenyament, Salut, Interior, Territori i Sostenibilitat, Cultura, Justícia, Treball, Afers Socials i Famílies, Empresa i Coneixement i Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. Els assenyalaré alguns dels principals canvis que podran comprovar, podran observar en relació a l'anterior govern i que jo us voldria destacar. No són els únics, però sí que són els que els vull assenyalar. El rang, com he dit, de vicepresidència donat al Departament d'Economia i Hisenda, d'acord amb allò que preveu la llei 13/2008 de 5 de novembre de la Presidència de la Generalitat i del Govern. La creació del Departament d'Afers Exteriors, Relacions Internacionals i Transparència i els canvis de denominació fruit de les modificacions competencials corresponents als departaments de Treball, Afers Socials i Famílies, Governació, Administracions Públiques i Habitatge, Empresa i Coneixement i Economia i Hisenda. Vull insistir que aquestes modificacions competencials, igual que el conjunt de l'estructura del govern, responen estrictament a criteris d'eficàcia en l'acció de govern i, per tant, a criteris d'eficàcia en el compliment del pla de govern, en el compliment del nostre compromís en el servei al país. Així, per tant, s'agrupen les competències d'ocupació i polítiques socials per donar resposta a les necessitats de les persones des del vessant de la protecció social i de l'ocupabilitat. Segur que hi ha debat sobre això, segur, encantats de tenir-lo, però aquest és el nostre criteri. I aquest és un criteri que el podem explicar amb molta rotunditat i amb molta contundència perquè estem convençuts que en el treball de mesurament de l'activitat del govern i de resultats, per tant, en aquest sentit, aquest és un efecte, diguem-ne, més multiplicador dels esforços conjunts del govern que no una altra estructura perfectament legítima, però aquesta és la nostra. Es traspassen les competències d'habitatge al Departament de Governació, com saben, perquè aquestes estan íntimament lligades a l'acció de les administracions locals. L'emergència habitacional, totes les crisis d'habitatge, és indissociable del paper dels ajuntaments, que tenen capacitat de resposta, que tenen una capacitat d'acompanyament també d'altres administracions i d'altres actius per poder traslladar de la manera més ràpida, eficaç i concreta una resposta a una necessitat. I per tant ens semblava que també era no només una qüestió d'eficàcia, sinó de discurs de poder situar totes les competències d'habitatge al Departament de Governació, que és qui efectivament està molt més íntimament lligat a l'administració local. També s'uneixen les competències d'empresa i de coneixement, i em sembla que gairebé és, no diré ociós, però és bastant evident el per què això és així, no? Sabem que tenim un repte en el que és la transferència del coneixement des de les universitats als sectors productius. Quina millor manera que fer-ho posant a treballar conjuntament aquestes competències. Bé, aquests són alguns exemples i ara m'agradaria repassar més ja detalladament els trets destacats de cadascun dels departaments pel que fa a la seva estructura i pel que fa a les seves funcions. No pretenc explicar quines són les prioritats dels departaments. No pretenc fer-ho perquè això ja serà objecte de compareixences que, tal com és preceptiu, duran a terme el vicepresident, els consellers i les conselleres en els propers dies. I, de fet, a l'acabar aquesta sessió, tal com els vaig encarregar ahir a la sessió de govern, entraran la seva sol·licitud de compareixença perquè puguin comparèixer a les comissions parlamentàries respectives, que ja han vist també que el disseny de les comissions parlamentàries creiem que facilitarà molt més el treball de seguiment dels titulars dels diferents departaments, per tal que en un termini breu, en un termini molt breu, cadascun dels titulars del departament pugui comparèixer, respondre i explicar efectivament les prioritats de cadascun del departament. Per tant, jo no m'hi entretindré i estic convençut que en les properes setmanes aquest debat el podrem tenir resolt. Sí que voldria, tanmateix, assenyalar alguns reptes fonamentals que tenim en cada àmbit perquè s'entengui, insisteixo, els elements que ens han dut a crear l'estructura que tots que els presento. Pel que fa al Departament de la Presidència, a banda del lideratge polític del govern que assumeix en tot el procés nacional, s'assumeixen atribucions
i això és una vella reivindicació i a més és compliment de la llei d'igualtat aprovada per aquest Parlament, atribucions en matèria de polítiques de dones i en matèria de societat de la informació. Aquest darrer canvi de la societat de la informació respon a la voluntat d'impulsar l'agenda digital. L'agenda digital pel conjunt de la societat catalana per evitar allò que ja s'ha dit moltes vegades, les bretxes socials, en un món que accelera molt ràpidament i que no n'hi ha prou de prendre decisions en un moment determinat fundacional, sinó que s'hi ha d'estar amatent permanentment i que s'ha d'estar sempre permanentment amatent que les evolucions accelerades d'aquest món no generin bosses d'aïllament de coneixement o bretxes excessivament grans que sigui difícil de salvar. Aquests impulsos resulten molt més efectius quan es duen a terme amb departaments transversals, com és el cas de Presidència, per tant té sentit que hi siguin, com ja s'ha fet, per exemple, amb el Pla de suport al tercer sector social, el Pla integral d'atenció a les persones amb trastorn mental i addiccions, el Pla interdepartamental d'atenció i interacció social i sanitària o l'Acord pel diàleg social permanent. El Departament d'Economia i Hisenda, amb rang de vicepresidència, assumeix les funcions com la direcció de les delegacions territorials, la presidència del Consell Tècnic o la coordinació d'una comissió en l'àmbit de la transició nacional. A banda d'això, dins les funcions que li són pròpies, també vull destacar el desenvolupament de la hisenda pròpia, l'elaboració dels pressupostos que han de fer possible la viabilitat i el desenvolupament dels serveis públics, fonamentalment aquells que tenen a veure amb l'estat del benestar. El Departament d'Afers Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència es crea, és de nova creació, per donar un major impuls a dos àmbits fonamentals. Un, el d'Afers Exteriors, per tal de projectar Catalunya al món i explicar, a la línia del que jo ja vaig dir en la meva presa de possessió, de necessitat d'explicar on més millor i quanta més gent millor, el procés que està vivint el nostre país. I l'altre, el de fer possible l'aplicació de la llei de transparència aprovada a la passada legislatura en el conjunt de les administracions catalanes com un element essencial de bon govern i de qualitat democràtica. El Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge incorpora, com ja he dit abans, les polítiques d'habitatge amb el repte de garantir que cap família es vegi impedida de tenir un habitatge digne. En el marc de la resta de competències d'aquest departament, cal o vull fer èmfasi també en la voluntat i, òbviament, la necessitat de treballar per aprovar una nova llei electoral catalana que incorpori, entre altres coses, el vot electrònic. El Departament d'Ensenyament disposa, com veuran, de l'estructura i organització necessàries per avançar cap a un sistema educatiu català que sigui de referència europea a través del desenvolupament de la Llei d'Educació de Catalunya per tal de garantir la igualtat d'oportunitats, focalitzant-nos en els infants i joves més vulnerables i desenvolupar la Llei de Formació Professional aprovada també la passada legislatura, que són algunes de les prioritats d'aquest departament. El Departament de Salut té el repte de continuar garantint la qualitat de l'atenció sanitària als ciutadans mitjançant un diàleg obert amb el sector. Ha de definir les seves prioritats amb compromisos com el de la reducció de les llistes d'espera o la integració de l'atenció sanitària i social en la línia iniciada ja els darrers anys. El Departament d'Interior tampoc en aquest cas varia substancialment les seves atribucions, però ha de continuar vetllant per garantir la seguretat de totes les persones al territori de Catalunya i així, en aquests moments, com sabem, i també vaig voler subratllar el meu discurs d'investidura, donar resposta al que representa avui la gran amenaça del terrorisme jihadista. El Departament de Territori i Sostenibilitat té com a gran repte, amb les grans dificultats que suposa l'actual marc competencial, per tant mateix té el gran repte de treballar per resoldre el problema endèmic de Rodalies, que em sembla que ha saludat ja els primers dies del conseller Rull, com va saludar els darrers dies del conseller Vila. És un problema endèmic que afecta diàriament a un gran nombre de persones d'aquest país i els afecta en els seus drets bàsics, a la mobilitat, al treball, a la seva compatibilitat de la vida laboral amb la vida familiar.
També en l'àmbit competencial d'aquest departament hi destaca la política ambiental, on cal fer un esforç per equiparar-nos als països més avançats del nostre entorn. Per tant, reitero el compromís d'entrar en aquest Parlament el més aviat possible la llei del canvi climàtic perquè sigui aprovada com a una de les prioritats que ha de marcar l'agenda d'aquest govern i dels governs successius. El Departament de Cultura té l'estructura necessària per desenvolupar les funcions que han de fer possible que la cultura sigui un element estratègic del futur del país, del futur i també del futur estat. De manera que, a banda de reforçar el paper de la llengua catalana com un element de cohesió social i la protecció de l'aranès en tot allò que li pertanyi, caldrà dur a terme accions que reforcin les nostres estructures pròpies a través de la tramitació de lleis com les de l'IVA cultural, el mecenatge o la propietat intel·lectual, que en sabem prou la necessitat que en tenim i el retard que en tenim de poder disposar d'unes eines imprescindibles perquè la cultura exerceixi aquest rol que volem en qualsevol societat i que volem encara més en un país que té netament en la seva identitat l'arrel cultural. El Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, com ja he assenyalat abans, conjuga les funcions relatives a l'ocupació i a les prestacions socials, de manera que es dona un seguit i un sentit de responsabilitats en l'hora d'atendre els reptes de l'ocupabilitat i fent possible una resposta eficaç a les diferents situacions que pugui viure una persona al llarg de la seva vida laboral. Òbviament, també respondre al repte de la pobresa i donar suport a les famílies en situació de vulnerabilitat en l'actual estadi competencial, alhora que desenvolupar una de les estructures fonamentals de cara al futur estat, com és la seguretat social, és un dels reptes, efectivament, que tenen en aquest àmbit. El Departament d'Empresa i Coneixement, tal com ja he assenyalat, també es configura organitzativament per tal d'intensificar la transferència del coneixement i els resultats de la recerca universitària a l'economia productiva. A banda, l'estructura del departament ha d'estar al servei de l'acompanyament de totes les iniciatives que generin activitat productiva al país, convençuts que sense aquesta activitat productiva és molt difícil, per no dir impossible, poder atendre l'agenda social que aquest govern vol impulsar de manera decidida i accelerada. I finalment, el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació ha de respondre al repte d'ajudar a la visibilitat de les explotacions i empreses agràries, pesqueres i forestals per tal de fer possible la modernització del sector. L'estructura del govern, per tant, respon a tot això. El detall de secretaries generals, direccions generals, organismes que en depenen, responen a aquest encàrrec que hem rebut, aquest mandat també rebut pel Parlament amb l'aprovació del Pla de Govern en la sessió d'investidura per poder-lo dur a terme d'una manera més eficaç i ràpida possible. Està al servei d'un programa de govern, per tant, i per tant està al servei d'unes determinades polítiques, unes polítiques que, insisteixo, una vegada més, responen a la voluntat de construir aquest país més proper, més just, més equilibrat, més lliure, amb el convenciment que tenim un mandat democràtic nítid i indiscutible que surt de les urnes i que ens permet dotar-nos d'un full de ruta per poder dur a terme tot això que entre el dia de la investidura i avui els estic exposant. Certament, i ho reitero una vegada més, això ho volem dir, ho volem dur a terme amb totes les garanties, sense passes en fals, sense improvisacions, perquè l'objectiu final, el que dona sentit a l'acció del govern, al programa de govern, a l'estructura del govern, són les persones i el seu benestar. I la manera que el grup parlamentari que dona suport al govern, Junts pel Sí, i la manera com altres grups de la cambra ens acompanyen en aquest propòsit, és per poder servir millor a les persones i al seu benestar. Per això volem que aquest govern funcioni de manera eficaç, que resolgui els problemes, que vostès el puguin seguir, que vostès el puguin controlar, com no podia ser d'una altra manera, que li puguin demanar ampliació de la informació que calgui, però que el sentin a prop, com esperem que els sentiran a prop els ciutadans.